Veure senyores vestides amb aquesta roba o seguides de les seves minyones no són les imatges més habituals que podem trobar al centre de Cardedeu dissabte a la tarda o diumenge al matí. Però aquest cap de setmana i dins les Jornades Europees del Patrimoni, el Museu Arxiu Tomàs Balvei i l'Associació Art Escena ens han fet reviure el temps d'estiuet de finals del segle XIX i principis del XX. De fet, aquesta és la tercera edició d'aquests itineraris teatralitzats que ens ofereixen visites comentades pels principals punts d'estiuet de Cardedeu. Durant aquestes visites es representen, a més, petites escenes que ens ajuden a entendre com eren els darrers dies de les famílies burgeses a Cardedeu i com tancaven les cases abans de tornar a Barcelona. Les activitats van començar dissabte al matí, quan els senyors i les criatures van agafar els automòbils i van anar a fer un tomb pels altres barris de Cardedeu. Les senyores i les minyones, en canvi, es van quedar al centre i van anar al mercat a comprar ous i al forn a buscar el pa. A la tarda van poder entrar a casa d'una família que estava prenent el te i després tots els estiuejants es van trobar a la plaça de Sant Joan i van enfilar la carretera de Cànoves amunt per anar fins al Parc Pompeu Fabra. Un cop allà, i per anar fent gana abans del berenar, es va poder jugar a la gallineta seca, al joc dels aros, enfilar l'agulla o fer curses amb un ou dur a sobre la cullera que s'aguantava amb la boca. Després es va fer una petita representació d'una obra de Santiago Rusiñol. Digui chorizo. No m'agrada. Menji, però vostè digui chorizo. Chorizo? No chorizo, no, no, chorizo, en C. Diumenge al matí havien quedat tots els estiuejants a la plaça de l'Església per anar a tancar les cases i acomiadar-se abans de marxar a la ciutat. Tócalo. ¡Ya toco! ¡Uy, la señora! ¡Ya voy! ¡Qué pesada! Abans, però, a Can Llibre van poder veure la trobada amorosa entre un pagès i una de les minyones. Després es van desplaçar fins al carrer Hospital, on també s'hi van poder veure dues escenes d'amor joves i prohibits entre dues parelles d'adolescents de diferents famílies. Una carta. Roser, que em vols deixar? Finalment, les minyones van tapar tots els mobles i el cotxe va anar a recollir els senyors per dur-los a Barcelona. Així ens vam acomiadar dels estiuejants modernistes fins l'estiu vinent.